Un Sant Jordi diferent, part 2. Hi havia una vegada el fill de Sant Jordi que es deia Datomir Romancesco Vladimira. En el seu castell va haver molt de temps pau, fins que un dia va arribar el fill de l'Everesto que es deia Migresto Ochoa buscant venjança. Tenia tot un exèrcit poderós, però en Datomir l'esperava per lluitar amb el seu exèrcit, més aviat grupet, perquè només eren 4, Datomir, Mangel, Powerhouse i The Code Game. Quan va arribar el gran dia de la lluita, venia Migresto Ochoa, amb el seu exèrcit de 15 soldats, entre uns el caçarrecompenses Ronnie Chen i el famós cavaller Eliud Prensat. Quan va començar la lluita, Ño Ochoa, el germà de Migresto Ochoa, va segrestar al Mangel i se'l va endur al seu amagatall. En Powerhouse i en The Code Game van anar a recuperar el seu amic, van lluitar contra Ño Ochoa i van guanyar, i van salvar el Mangel. Van tornar al camp de batalla i havien guanyat, tots els enemics s'havien rendit. 3 mesos després van capturar a tots els bandits i els van obligar a construir l'escola Joan Coret. Conte ben contat ja s'ha acabat i esperem que us hagi agradat.